Bé, avui parlarem de la narrativa dintre del que jo faig. Hem parlat a vegades de l'anècdota, però a mi no m'agrada la paraula, no m'agrada la paraula anècdota, perquè l'anècdota sembla que sigui com quelcom narratiu, però que ve donat per fora del que és la meva feina. La meva feina jo diria que és una plàstica narrativa. Per això poso sempre els hashtags narrativa art. Perquè si em pregunten i quin estil té? Doncs soc un narrador que les eines que faig servir són eines plàstiques i de dibuix que estan per damunt del que seria una narració convencional des d'un sol punt de vista. Per això, la perspectiva que jo vaig aprendre molt del senyor Mestres Cabanes quan estudiava Belles Arts, jo la coneixo perfectament, però aquesta narrativa que és, aquesta perspectiva que és des d'un sol punt de vista, jo m'agrada multiplicar perquè des d'un sol punt de vista no és la realitat, perquè nosaltres ens belluguem, la realitat es belluga, tot es belluga. Per tant com tu et mous, es mou el punt de vista. Això ha quedat reforçat per les meves estades els diumenges de dibuixar en una cafeteria que té 3 nivells, una planta i 2 entresòls. Aleshores ja he descobert que les coses, els personatges, les taules, les cadires, tot té uns punts de vista diferents que m'ajuda a donar moviment i a donar expressió de vida al que jo faig. Jo començo fent dibuixos exhaustius, què és el que està davant, què és el que està darrere, quins contrapunts, quins pesos. Els pesos poden ser de forma, poden ser de color, i tot això que sembla ser com molt cerebral, en el fons no ho és. En el fons, perquè jo sempre he dit que abans de començar pots somiar, pots pensar, però al moment d'actuar, al moment de dibuixar o de pintar, un s'ha de deixar portar. I després confiar en que això surti i surti bé. Surti bé segons el criteri i segons la capacitat de talent que té cadascú. Naturalment, jo penso que jo tinc un temperament per fer aquestes coses. Un altre tindrà un temperament per fer unes altres. Això jo penso que cadascú té que trobar quin és el seu temperament, quin és el seu tarannà i ser feliç. Ser feliç pintant o ser feliç visquent, que són dues coses que van molt juntes. Aquest escenari de les 3 plantes a mi l'utilitzo. M'ha anat molt bé per utilitzar a un lloc on apareixen les meves obsessions, els meus personatges i els meus amors.